Nit de lluna plena, tanquem els ulls, doncs. Tramuntana amb la carena, lentament, sense dir res. Si la lluna feia el ple, també el feu la nostra pena. L'estimada m'acompanya de pell bruna, d'aire greu, com una mare de Déu que hem trobat a la muntanya. Perquè ens perdoni la guerra que l'ensagna, que l'esguerra, abans de passar la ratlla, m'ajec i beso la terra i la carono amb l'espatlla. A Catalunya d'així, el dia de ma partida, mitja vida condormida. L'altra meitat vingui amb mi per no deixar-me sense vida. Avui, en terres de França, i demà més lluny, potser, no moriré d'enyorança, ans d'enyorança viuré. En ma terra del Vallès, tres turons fan una serra, quatre pins, un bosc espès, cinc quarteres, massa terra. Com el Vallès, no hi ha res. Que els pins senyeixin la cala, l'ermita dalt del pujol, i a la platja un tenderol que bategui com una ala. Una esperança desfeta, una recança infinita, i una pàtria tan petita que la somio completa.